Pues és la patrona dels músics, és la festa gran de tothom, de tot arreu on hi ha música, se celebra amb molts concerts i amb molta música per tothom. Llavors estem molt contents, és tradició que cada any es faci el concert i després el dinar de tota l'entitat. I bueno, les tres formacions de la Filharmònica, la coral, l'orquestra i la banda, farem un concert que esperem que us agradi a tothom.